Molt bones a tots i totes. Ja teníem ganes de fer aquest reportatge al South Beach, però també el podríem titular d'aquesta manera. La idea era fer una circular que comencés aquí, al South Beach, i passar per les mines de Liat i tornar per la collada de Barrados. No va poder ser perquè vam tenir que recular, perquè ens vam trobar una parella d'ossos. No vam tenir el contacte visual, va ser només a través de sons, i que més endavant us detallarem un dia que va ser, com veieu, ple d'adjectius. Seguim a la Val d'Aran 2021, per tant, mateixa comarca, i pel costat del poble d'Arròs, passada una rotonda, agafem un trencall que ens porta fins a les proximitats del pont de Barrados, on hi ha un aparcament, i d'allà pugem a peu fins al South Beach, una zona molt turística, ja veureu el per què, i d'allà ens encaminàvem pel barranc de Cieso i la seva obaga homònima per una vall poc trepitjada, poc freqüentada i on creiem que seria un lloc ideal per observar fauna salvatge. Va ser així? Sí, ho explicarem. I com sempre, que algú diu!
Bé, com heu vist, el South Beach, ara enteneu perquè és una zona turística, s'hi pot accedir en cotxe, sobretot, evidentment, a partir de finals de primavera-estiu. I nosaltres agafem un sender, com veieu al mapa, just per damunt d'aquest salt, que no recomanem, nosaltres hi ens hi vam atrevir perquè tenim bona orientació, la geografia ens avala, i també perquè anàvem amb un track, amb un GPS, però ja sabíem que trobaríem molts arbres al terra i que el sender per estones es trencaria. Per tant, era important anar a seguir el barranc sense caure en ell. Finalment, després de perdre'ns un parell de vegades, perdíem el camí, el trobem, ens orientem, reorientem. Es comença a acabar el tram de bosc, el seu final, i observem aquesta cabana, que us aproximem amb el zoom de la càmera, però que no passava per on nosaltres havíem d'anar, però us la mostrem. Interessant, per si et cau un ruixat sobtat, però per sort no va ser aquest el cas. Seguíem endavant. Però, finalment, a mig camí a través de la obaga de Cieso, ho vam tenir que deixar estar. El motiu? L'expliquem tot seguit. I em sembla que aquesta imatge, amb les respectives indicacions, queda prou clara. Nosaltres estàvem caminant pel tram final de la obaga de Cieso i el seu barranc homònim fins a aquell coll que ens havia de donar ja un accés més clar fins a les mines de Liat. Però què ens trobem? Un servidor a la seva esquerra, un grup d'uns 40 isards, hi ha un d'ells que mou un roc i ens indica la seva posició. Observem que és un grup nombrós, espectacular, el que havíem dit al principi, aquesta vall donàvem per fet que trobaríem fauna salvatge, perquè era una vall doncs, poc trepitjada, pel que ens dèiem, un sender molt abandonat, per tant, ideal per veure aquest tipus de fauna allunyada més enllà de l'activitat turística que s'hi feia uns pocs quilòmetres a sota, no? El South Dead Beach. Aleshores, veiem aquests 40 isards, però ens percatem que no ens observen a nosaltres. I quan traiem la càmera, igualment, per observar-los amb més detall amb el zoom i poder-los enregistrar, que era una imatge espectacular, abans d'apretar el botó vermell de gravar, sentim una espècie de crit, com un grunyir d'un gos fort, i ho identifiquem immediatament com un os. Això es reprodueix durant 7 vegades, amb una pausa cada 3 segons, cada 4 segons, cada 5 segons, els que necessita l'os, per recuperar una mica la respiració i tornar a fer el crit, el grunyir fort, diguem-li crit. Aleshores, entremig d'aquests crits, entre el quart i el cinquè, els isards comencen a fer molt de rebombori i se'n van muntanya amunt a l'esquerra a remuntar tota la vessant i a escampar la boira. Se'n van a l'altra vessant, a l'altra part de la muntanya. Els ossos, com dèiem, era la meitat dels crits, criden 3 vegades més i callen. En aquest punt, ja l'única cosa que podia fer era de deixar donar aquella passeta que feia endavant. Recordem que cada segon feia una passa endavant, 4 endarrere, per tant, per segon ja anava retrocedint 3 passes, m'anava allunyant. No lo suficient, o sigui, els ossos els hi hagués donat el temps d'aparèixer i donar la cara. Per sort, no ho van fer, així ens evitàvem problemes i ja està. Ells viuen allà, els agents forestals de l'Aran, que me'ls vaig trobar el dia següent a la pròxim reportatge, que ja penjarem aviat, doncs em van explicar que sí, que eren dos ossos joves, germans, i que portaven ja quasi bé tot l'estiu, estàvem aquí a finals d'estiu, en aquesta zona del barranc de Cieso, a la part alta. I que, per tant, a vegades remuntaven la muntanya i s'anaven cap a Barradors, a vegades tornaven a Cieso, en fi, tota aquesta àrea, no? Ja ho hem dit al principi, havíem vingut aquí a buscar fauna salvatge i la vam trobar. Només 2 espècies, un grup d'isards molt nombrós i 2 ossos, però quines 2 espècies? Tothom sap que observar isards a la Val d'Aran no és el mateix que a la Vall de Núria, absolutament. Igual que les marmotes, no és el mateix veure marmotes a la Vall de Núria, que és molt més fàcil que aquí a la Val d'Aran. I per tant, això és un premi molt gros. La llàstima és que, clar, em vaig anar d'allà sense cap record. Només aquest reportatge que estic editant amb la meva veu i aquesta fotografia també editada. I editada, vull dir, amb les senyals que us estic ficant. El més proper que tinc de la situació que vaig viure. Però bé, me'n vaig amb el record d'observar un grup de 40 isards remuntant tota una vessant de la muntanya a pocs segons. Després parlem de Kilian Jornet, però quan veus això et treus el barret. Això sí que és treure's el barret.
i flipar amb colors, com es vulgui dir. I l'altra és haver escoltat tant de tan a prop els ossos. Llàstima que sí, si hagués deixat la càmera gravant s'hagués enregistrat el so perquè és que estaven tan a prop. Però bé, és el que hi ha i jo tinc el màxim respecte per a la fauna salvatge. Si a mi m'arriben a dir que si segueixo endavant creo un problema, jo m'hagués retirat. Per sort no vaig tenir que plantejar-me això. Vaig tornar cap al Southed Beach i ja està. Vull dir, no hi ha res més a afegir. Jo no tinc cap conflicte amb els ossos. Com a caminant de muntanya un podrà dir que em van fastidiar la jornada, doncs no, em van fer el regal de la meva vida. És la imatge que he posat abans, ara la tornaré a repetir perquè quedi clar. I em van crear un... Vamos, és que és indescriptible. És una jornada que sé que no es tornarà a repetir mai més, mai diguis mai, però bé, que tampoc és recomanable, evidentment. Però, en fi, la volia compartir i dir que això no és cap frustració. No tinc imatges, no tinc fotografies, no tinc vídeos, però el més important, tinc la retina i tinc la memòria, el cervell, i ho puc compartir. Així que seguim amb el reportatge, que no s'acaba aquí, eh? I més fauna salvatge, aquesta sí ja registrada, que no quedi dit. I amb aquesta bona companyia acabem. Fins a la propera, encara queda més Val d'Aran 2021 i tornarà a sortir el Southern Beach.